Benvingudes i benvinguts en aquest acte tan sentit per donar suport a la Carme Forcadell, a la nostra Carme i a tots els presos polítics. Un acte organitzat, com tots sabeu, per l'Assemblea, però per primer cop és l'Assemblea de la Carme, de les Terres de l'Ebre, la que organitza aquest acte. Jo em dic Andreu Carranza, sóc escriptor, cantant, poeta, conserge, moltes coses. I conduiré avui aquest acte tan sentit. Aviam si les nostres veus es converteixen en aquelles trompetes que van derrumbar les muralles de Jericó! Abans de donar pas als que intervindran, deixeu-me llegir-vos un poema d'un poeta francès, Paul Éluard, més conegut com a dadaista o surrealista, però que va fer un poema molt sentit quan els nazis van ocupar França. I es va donar la circumstància que els avions anglesos van repartir centenars de milers de papers en este poema per tot França. Ara mateix arribaran els drons i repartiran també els papers dins els patis de totes les presons. El poema diu així: por el pájaro enjaulado, por el pez en la pecera, por mi amigo que está preso, por mi amiga que está presa, porque ha dicho lo que piensa, por las flores arrancadas, por la hierba pisoteada, por los árboles podados, por los cuerpos torturados, yo te nombro libertad. Por los dientes apretados, por la rabia contenida, por el nudo en la garganta, por las bocas que no cantan, por el beso clandestino, por el verso censurado, por el joven exiliado, por los nombres prohibidos, yo te nombro libertad. Por la idea perseguida, por los golpes recibidos, por aquel que no resiste, por aquellos que se esconden, por el miedo que te tienen, por tus pasos que vigilan, por la forma en que te atacan, yo te nombro libertad. Por las tierras invadidas, por los pueblos conquistados, por la gente sometida, por los fuegos apagados, por la Carme Forcadell, yo te nombro libertad. Quanta paciència, massa paciència, però tot s'ha d'acabar. I s'ha d'acabar en la seva llibertat, no en l'indult, en la llibertat.